Reciclo més, pago menys. Puc pagar fins al 40% del rebut de la brossa de menys. Baixem residus, baixem producció de residus per habitant i augmentem separació de paper, separació de plàstic, separació de vidre i, evidentment, separació de matèria orgànica. Per tant, les dades ens estan confirmant que aquesta fiscalitat que havíem aplicat positiva sembla que vagi pel bon camí. Reciclem el que és tot el plàstic, tot el vidre, fem el que és i també fem el que és l'orgànic. Els olis i tot això els portem a la deixalleria directament. Intentem reciclar tot, sí, el paper, plàstic, vidre i orgànic. També anem a la deixalleria, que te donen un paper d'aquestos per després, tots els trastos, quan els portem, per fer el descompte de la taxa d'escombraries, doncs també acostumem a anar-hi. Aspirem a més i segurament l'any que ve hi haurà un increment de famílies i després intentarem estendre-ho a altres comerços, si podem.